Ara que a poc anirem entrant a la normalitat, a la nova normalitat, Ara que podrem tornar a sortir als carrers, que els carrers tornaran a ser nostres. Ara, més que mai, el petit comerç et necessita. Aquells que van tancar per responsabilitat per abaixar la corba. Aquells que, sense saber com pagarien les properes factures, van haver de baixar les persianes. Ara, més que mai, el comerciant rovinenc et necessita. Aquell emprenedor incansable que coneix perfectament com t'agrada el cafè amb llet. El llibreter o la llibretera que coneix perfectament els teus gustos literaris. El botiguer, aquell i aquella que t'aconsellen quins pantalons i quina samarreta et queden millor. l'única perruqueria que sap controlar els teus cabells. Per tots ells, els comerciants rovinencs compren la ciutat. Ajuda'ns. Quan puguem sortir, fem ciutat, consumim a Rubí. Per ells, per totes i tots. Perquè el comerç local i els seus comerciants són el motor que mou la ciutat. Jo compro a Rubí. Yo compro a Rubí. Nosotras compramos en Rubí. Yo compro a Rubí. Jo compro a Rubí. Jo compro a Rubí. Jo compro a Rubí. Jo compro a Rubí.